Avui hem assistit novament a una fallida d'una investidura amb un govern Podemos-PSOE. És molt mala notícia, fonamentalment, perquè no creiem que al setembre es pugui solucionar, per tal i com han estat obertes les ferides en aquests moments entre els dos grups, i que això probablement ens derivi cap a el que seria unes noves eleccions. Unes noves eleccions que poden fer i que faciliten a la dreta i l'extrema dreta arribar a possibles acords i a treure resultats. Nosaltres des de la campanya, des del moment que fèiem campanya, vam dir en tot moment que no volíem, sobretot, dificultar que hi hagués un acord o que no ens oposàvem a un acord Podemos-PSOE, bàsicament, sobretot, per oposar-nos al que serien altres tipus d'acords, com per exemple el Trifachito o com per exemple un acord de PSOE-Ciutadans, perquè això no era beneficiós per nosaltres. Malauradament no ha pogut ser així. D'altra banda, nosaltres, per responsabilitat, però sobretot amb molta generositat, perquè fonamentalment el propi partit ho està patint amb pell, amb tot el que són la vulneració de drets i la vulneració de llibertats als nostres presos i als nostres exiliats, nosaltres el que sí hem fet és una gran dot de generositat, perquè intentàvem no oposar-nos, sobretot, i que pogués ser viable un govern d'esquerres a l'estat espanyol. De fet, nosaltres consideràvem que l'única manera, des d'Esquerra Republicana considerem que l'única manera o l'única possibilitat d'obrir un espai de diàleg, o com a mínim obrir algun cert espai o certa possibilitat de diàleg amb l'estat espanyol sobre la qüestió catalana, era precisament amb un govern de Podemos-PSOE. Per tant, en aquests moments, si la cosa continua com va i anem cap a eleccions, entrem en un nou període de responsabilitat i un nou període d'incerteses.